voleu saber com ens hem convertit en bruixes? No es veu. Segueix endavant, calla. No diguis res, que ens convertim en bruixes. Voleu saber-ho? No us perdeu el següent vídeo. Feig un flashback, fu. Hola, família! Bueno, ara us ensenyarem a fer el maquillatge que heu vist abans de les bruixes que estan allà. Doncs res, ho farem fàcil, ràpid, senzill. És un maquillatge de bruixa que pot ser de bruixot, de bruixa per nen, nena. Sí. Si li fiques colmillos... Ullals. Pot ser de vampir, o sigui... Exacte, ens hem oblidat de dir abans que ens l'han triat les nostres nenes que hem tingut aquest mes d'octubre de pràctiques i ara veurem què tal surt. Tenim té xuleta aquí i llavors doncs, bueno, nosaltres farem servir agua color, en aquest cas farem servir les de Superstar, que us deixarem tots els links a baix com sempre i així, unes brotxes que tingueu per casa o les que feu servir normalment i si no, pues, n'hi ha sempre d'aquestes molt barates, el Primor, Primark, d'això... Buenes, bonites, barates, perquè ja ho pugueu fer. Exacte. Després aquestes purpurines veganes, vale, que són... Ai, espera't. Que tapo el... Això és el que no sabem fer, vale? Ah, no, més agafar-la així, espera. No, Aurora, que el que he fet és tapar el mirall sí, perquè no es vegi. Però agafen totes així. Sí. O que em posen una risa. Bueno, és igual, comencem. El tema és Blanco de Fantasma Muerto. Vale. Blanco i en botella. El blanc el tens tu. Vinga. Això ho passarem ràpid, vale? Fem pim, i ja està. Perquè han dit que és ràpid. I indolor. Doncs ja està, la base blanca. Hi ha algunes bases que són més blanques i algunes que no són tant, depèn també de la pell i així, però queda més o no. Aleshores, ara us posarem aquí la foto d'aquí al mig. I aquí és vermell, però podeu fer-ho del color que us doni la gana. Sí. Vale? Jo ho faré, no sé. Jo ho faré... blau. Jo no ho he fet també blau? Doncs verd. No, jo ho faré jo verd. Perquè està entre verd o rosa. Bueno, aleshores farem, com heu vist a la foto, la part aquesta d'aquí dels ulls així amb el pinzell, agafes tic-tic-tic, dibuixes les línies per allà i després ja continuarem. Bueno, la part aquesta ja està, val? Com veieu és com una miqueta rotllo papallona. Sí. Així, i llavors el que farem és com fa aquí el dibuix, que aquí fa com unes línies que baixen cap avall, aquí fa l'ull per aquí fora com si fos un delineador molt gran i la cella la fa per aquí a dalt així. Llavors, clar, en el dibuix aquest porta tapacejas, però nosaltres no tenim i ho fem així i ja està, perquè si no és un lío. Aleshores, vamos al tajo! Doncs res, això és el que hi ha, això és el que hem aconseguit. Jo crec que és, aquí ens falta llum, perquè jo vaig a cegues, vale? Llavors jo l'he començat a liar, llavors he començat a fer experiments i així per arreglar-ho, ha quedat pues, més o menys digne, i la Mar pues, igual. Sí, al final ho hem arreglat, vale, amb una mica d'aigua micel·lar i amb el pinzell i d'allò, el que no ens agradava i ho hem repetit. I ja està, i si no, pues, vas fent i tros de procés, i ja està, no pues passa vinga, res. Tros de procés. Aleshores ens queda maquillar, bueno, pintar-nos els llavis i posar purpurina. Pues ara venim. Doncs ja està, és això. I la purpurina sempre ho arregla tot. I sempre podeu fer, ara que s'ha posat de moda els morros Beetlejuice, que li dic jo, que et poses el pintallavis i després fas així. Així, poses un altre color sobre el purpurina o així, i quan... obres, se't queden totes les ratlles dels llavis secs, que com més que els tinguis millor, i queda així com de malo, però guai, mola. Sí, hem posat purpurina i hem posat també aquestes del Jeffree Star, que són il·luminadors, però que són molt lúdico-festius. Ja està. Ja ho tindríem. Pues apa, que vagi bé. Adeu! Ara que ens hem convertit en bruixes, el següent capítol, el següent vídeo, serà... Convertició! Farem màgia! Convertirem la poma... En una poma embaranada!